agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Avui volem parlar-los d'un projecte que està directament relacionat amb joves talents del negoci, perquè és que resulta que 4 estudiants de l'Institut Tirant-lo Blanc de Gandia estan, a hores d'ara, si estan veient-nos vostès en el programa, la primera edició de les 2 hores de la vesprada, de les 14 hores, en aquests moments, aquests 4 joves de l'Institut Tirant-lo Blanc de Gandia estan participant via online en les proves de la final nacional del programa d'innovació educativa Young Business Talents. Així és que, de què és el que estan fent? Anem a conèixer-ho, però primer, aquest programa l'hem gravat abans de la realització d'aquesta fase nacional, per això estan amb nosaltres, es presenta Xavier Maíquez. Xavier, bona vesprada. Bona vesprada. També company de l'equip, Guzmán Puig, o Guzmán, bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya Jorge Caballero. Jorge, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, hem de nomenar, perquè sou 4, José Domingo no ha pogut vindre, tenia altres compromisos, però quan la gent estigui veient aquest programa, vosaltres ja estareu mans a l'obra competint en aquesta fase nacional. I clar, estem parlant d'aquest programa d'innovació educativa, i qui té tota la responsabilitat, la culpa, entre cometes, de que el Tirant-lo Blanc estigui involucrat en aquest comboi formatiu és Vicent Maíquez. Vicent, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, tu vas ser el que va dur, diguem, a l'institut, el responsable d'aquest projecte d'innovació educativa, gestió d'empreses amb simuladors. Bueno, comenta'ns, ara parlarem amb ells, de quina fase nacional estem parlant, quines són les capacitats que tenen que demostrar estos joves del Tirant-lo Blanc. Bé, en el Tirant-lo Blanc s'han preparat equips en cicles formatius de grau superior d'administració i finances i de secretariat, i han estat durant 4 mesos competint amb equips d'ací de València. Són equips de 3-4 membres i estan decidint o gestionant un negoci que comercialitza, en aquest cas, llet i iogurt amb Europa i amb Estats Units. I dintre d'aquests 4 mesos de gestió, ells prenen decisions en tots els apartats que tenen com en una empresa real, és a dir, real. Finances, màrqueting, producció, recursos humans, comptabilitat, i al final, pues, les empreses que millor gestionen, que més bon rendiment i més rendibilitat obtenen en el negoci, pues, aquestes persones, aquests equips van
acaparant la classificació i després pues, els millors són els que van a esta final nacional. Acabes de dir, Vicent, que estos joves, de forma competitiva, han de prendre decisions en els àmbits financer, productiu i comercial d'aquesta la seva empresa de productes lácteos. Són prendre decisions en aquests àmbits tan joves, és complicat. Si estan arribant on arriben, això vol dir que apunten maneres aquests joves, no? Per supost. Ells treballen en una empresa amb un actiu de 55 milions d'euros, que són actius que estan invertits per uns socis i ells tenen que gestionar aquests recursos d'inversors i tenen que obtenir el màxim rendiment, o sigui que es senten pressionats per professionalment per a millorar el resultat d'aixes persones que confien els seus recursos, els seus estalvis en el seu equip, en l'equip d'empresa, i per tant ells han d'intentar millorar al màxim en les seues decisions. Quan parlem de la imatge de marca de l'empresa, és a dir, buscar aquestes campanyes que identifiquen el producte en un producte de qualitat, un producte tecnològic, un producte especial, on després han de buscar dintre del màrqueting aquests mitjans de comunicació, les insercions, donar a conèixer, arribar al consumidor. I avui, en el que coneguem com el màrqueting digital, la venda online, això és l'últimíssim que tenen que saber i ells estan aplicant-ho. O sigui que estem treballant en el present, però en un àmbit de futur. Bueno, més que complicat, ara en parlarem un poc d'aquest projecte educatiu que s'aplica en l'Institut Tirado Blanc de Gandia des de fa 2 anys, però tu ja tens una trajectòria, una experiència en aquest àmbit competitiu. Ara aprofitarem, però clar, dèiem, són estudiants del primer cicle, del cicle superior d'assistents a la direcció de l'Institut Tirado Blanc de Gandia. Xavier, Guzmán, Jorge, junta a José, deia, totes aquestes decisions que es prenen en un àmbit completament competitiu, com fa uno per a no posar-se nerviós? Pues principalment tenim que pensar en el nostre grup, perquè dins de la final hi ha 25 grups més que es consideren els mercats, són 25 simulacions de 5 empreses cada simulació. Nosaltres, el nostre objectiu és principalment quedar primers en la nostra simulació i després, quan ja aconseguim quedar els primers de la nostra simulació, pues serà apuntar a més alt. Suposa que heu de tindre les coses molt clares com a treball en equip per a estar coordinats i les idees claríssimes dels objectius a aconseguir. Sí, bueno, al final tenemos que ir poco a poco mirando todos los precios muy, muy detalladamente. Al final hay muchos márgenes que no se ven y tenemos que ir con cuidado con ellos. Claro, porque es, en ese ámbito es una simulación, pero es molta la responsabilidad que uno té la pressió damunt sabent que això afecta al resultat del treball. Sí, però això està bé tenir-lo ara com una experiència, perquè després en l'àmbit laboral va ser lo mismo en ese aspecto o peor. Entonces yo creo que es mucho mejor tener en cuenta que se imparte este tipo de educación y que más adelante vas a estar preparado en este mundillo y que verdaderamente es algo enriquecedor y una buena experiencia. Claro, es como pisar, ¿no?, la realidad, ese contacto con la realidad, esa práctica que en el ámbito académico, aquí tenemos el ejemplo del Instituto Tirado Blanc, que es más que importante. Bueno, vosotros habéis llegado a la final nacional y ahí participan los 125 mejores equipos de todo el ámbito estatal, pero han participado a nivel nacional un total de 9.685 estudiantes de 364 centros educativos. Decisiones de ámbito financiero, productivo y comercial. ¿Tú cuál dirías, Xavi, qué aspecto ha sido el más complicado? ¿El del marketing, la publicidad, el aspecto financiero? Al principio, el más complicado es fer-se a la simulació, tens que investigar-ho tot, tindre totes les investigacions de tota la competència, però al llarg, quan ja tens la teua campanya publicitària, la teua estratègia de màrqueting feta,
El més complicat és decidir un preu. Perquè, clarament, si jo poso un preu i hi ha dues empreses competents que posen dos preus més baixets i gasten la mateixa publicitat, les mateixes campanyes, tot igual que nosaltres, pues clarament a nosaltres no ens comprarien. Jo no sé, de cara a esta final nacional, ¿os habéis preparado de alguna forma especial? Haciendo simulaciones... Sí, hemos ido probando en una tabla Excel los posibles beneficios, ido repasando en casa para ver qué estrategia era la mejor. Estamos hablando de tomar decisiones con cuatro personas que formáis parte del equipo, decisiones que de normal en una empresa, en la realidad, hay varios departamentos, muchas personas en cada departamento, o por lo menos más de cuatro personas tomando decisiones que recaen sobre vosotros. Verdaderamente ahí es donde te das cuenta de si el tema en el que estamos trabajando los tres, o los cuatro en este caso, verdaderamente estamos preparados para más adelante estar trabajando de ello. Porque son decisiones que se toman en diferentes departamentos, pero verdaderamente estamos ampliando en un mercado mucho más grande. Y tú, ahora que tenemos al profesor al lado, ¿tú crees que estás capacitado, aunque supongo con muchas cosas que aprender, pero a día de hoy tú consideras que esto es productivo, que tienes unos conocimientos que te ves capacitado? Verdaderamente nadie nos regala nada. Si estamos aquí es porque hemos trabajado lo que nos merecemos. Y verdaderamente siempre se va a hacer lo mejor posible, al menos desde nuestra parte. ¿Capacitado? Sí, yo creo que bastante capacitado, aunque siempre hay que repasar y dar un poquito más. Sabina, en tu cas, ¿capacitat te veus? Em veig molt capacitat. Un gran fallo que hi ha a aquest país, per desgràcia, que és el que es fa... es fa tot el contrari en altres països, és que en els graus mitjos i superiors es fan pràctiques a empreses més d'una volta al llarg de tot l'any. Jo crec que és un gran problema així a Espanya, que només vaig a fer pràctiques una volta i no és que siga una volta soles a l'any, és que és una volta en dos anys. I aquest concurs ens ajuda molt a aconseguir molta experiència del món laboral i de la realitat. Així és, Vicent, jo crec que ho tenim molt clar, que la pràctica és fonamental, ho valora molt les empreses, i per això, comentàvem, aquest ús dels simuladors és aplicat a empreses, empresaris, és fonamental, és una pilar fonamental que no ha de faltar. Totalment d'acord, és a dir, actualment en el món empresarial els simuladors, com he dit abans, s'apliquen en moltíssims tipus d'activitats, els que volen ser pilots d'aviació, els que són corredors de Fórmula 1, en sanitària, els metges que fan operacions molt delicades, és a dir, els arquitectes o enginyers que volen, per exemple, simular l'edificació de qualsevol construcció important d'envergadura, les instal·lacions dels diferents components elèctrics i demés. Actualment tot això es treballa amb simuladors. Nosaltres tenim la sort que n'hi ha empreses privades que estan invertint molts diners en aquests projectes de simulació. Són projectes que són simuladors, com el que el Praxis MMT Corporation, és un simulador molt complet i el qual ens ajuda a nosaltres en el món acadèmic. Per exemple, ara estem ja preparant un curs per al nostre compte, un curs que es fa així a Espanya amb un simulador que és per a una factoria de fabricació de cotxes i tenim un actiu de 5.000 milions d'euros. És a dir, acabem de parlar del simulador d'enguany, 55 milions, i estem ja preparant un de 5.000 milions per a vendre cotxes de diferents modalitats en el mercat estadounidenc. És a dir, és que això és impensable el poder fer-ho amb l'administració pública, i estem ajudant-nos de les empreses privades
que estan confiant en nosaltres. Vicent, estem parlant de l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia. Comentàvem que aquest projecte d'innovació educativa, gestió d'empreses amb simuladors, està coordinat per tu i es desenvolupa al Tirant des del curs 2019-2020. Quan arribes tu al Tirant i com arriba aquest projecte d'innovació? Sí, jo vaig arribar el curs passat. Uh-huh. Jo soc d'ací de Gandia, vaig estar desterrat uns anys a Xàtiva, vaig estar 20 anys a Xàtiva i allí ja vaig treballar en projectes d'innovació, projectes per a la Conselleria d'Educació. Jo vaig coordinar un projecte d'aplicació de les ensenyaments artístics i musicals per a l'aprenentatge, per a la millora de l'aprenentatge amb 12 poblacions, amb 3 comarques, la Safor, la Vall d'Albaida de la Costera, i aplicàvem projectes finançats per la Conselleria d'Educació. I després vaig continuar en projectes d'innovació, com era la inversió en el mercat IBEX 35, en alumnes d'ESO i batxiller. Després vam estar treballant en el Desafío Junior Empresarial, en el que són projectes de crear plans d'empresa, idees d'empresa, i després tenim també aquest projecte, el del simulador, en el Praxis MMT. I la veritat és que el que s'intenta és estimular a l'alumnat, motivar-lo, que treballi en equip, que veja que tot allò que està donant-se en els continguts teòrics, que després puguen aplicar-ho ells, que prenguin decisions, que sàpiguen el risc que n'hi ha i que quan estiguen en el mercat laboral no van a notar massa el canvi, perquè resulta que ja estan foguejats en el tema de la simulació, en aquests simuladors, com poguera ser el corredor de Fórmula 1 que està ahí en el seu simulador i quan ixa a competir pues, ja té molt guanyat, no? Sí. Molt preparat. I això és el que nosaltres estem ara treballant amb l'alumnat ací del Tirant lo Blanc. Clar, i tot això els ajuda a ser conscients d'aquesta capacitat que tenen per a prendre decisions en els diferents àmbits, però també per a controlar els nervis a l'hora de prendre decisions i mantindre al marge aquesta pressió que quan més roden en simuladors, millor, i tu d'això saps molt. Per supost. Per exemple, ara en el tema que estem preparant, preparen costos, preparen en finances, la negociació de defectes, avançar diners per a la tesoreria. És a dir, avui n'hi ha molts negocis que són molt bons, facturen molt, però la tesoreria, el cash flow, es falla i tenen que tancar. I, és a dir, si no tenen liquidesa les empreses, al final se'n van a l'aigua. I així ells estan aprenent això. I nosaltres tenim que seguir en aquesta línia. És a dir, si sempre fem el mateix, no anem a aconseguir millors resultats i tenim que anar, ja no dic a poc, a pressa, innovant amb ells i que isquen el millor preparats. I escolta, que si ixen ben preparats i no tenen feina així a Gandia, la buscaran en altres llocs. I per això nosaltres també tenim altres projectes que estem ajudant-los a integrar-se en altres economies d'Europa. Uh-huh. Sí, això és important, tindre aquest contacte, el conèixer altres àmbits de treball, d'altres cultures, d'altres països, això també els enriqueix com a persones i com a empresaris. Exacte, nosaltres tenim tutors de la Dual Ausbildung en Alemanya, la formació professional, tècnics que són espanyols i estan ajudant allí a integrar-se, a treballar ja en empreses, i se'n van d'ací en Espanya, això estem fent ja en el Tirant, amb un contracte signat i se'n van allí ja amb una ajuda i amb un acompanyament en aquestes empreses de col·locació com la Pini Nashware o tenim la Rosenborn allà en el Mar del Nord i això, avui per avui, estem ajudant no sols així a la gent de la Safor, estem ajudant també a gent de la Ribera, hem estat allà a Sueca, hem estat a Carcaixent, hem estat al GMSI, hem estat a Xàtiva i continuem intentant ajudar a aquestes persones, no ja que estan estudiant, sinó que han acabat els estudis, la seva formació, així no, de moment no són contractats i per tant volem ajudar a la gent jove formada
i que tinguin una eixida professional, però ja. Ah, això de ben segur que ho agraeixen estos joves que acaben de començar i estan introduint-se de manera competitiva amb este ús de simuladors. Xavier, Guzmán, Jorge i el vostre company José, tota la sort, com dèiem, este programa ha sigut gravat, quan vostès estiguin veient-lo, la primera edició a les 14 hores, estos joves estaran treballant de valent en aquesta fase final de nacional d'esta competició de joves talents en els negocis. Toda la suerte del mundo y si no, el hecho de llegar a la fase final ya dice mucho de vosotros y ese conocimiento ya no os lo quita nadie. Gracias. Gracias. Vicent, moltíssimes gràcies i suposo que satisfets de la llavor que esteu fent en el Tirant lo Blanc, no? Per supost. Gràcies a vosaltres, però gràcies sobretot a ells, perquè nosaltres som els guies, però ells són els que han de donar el callo, els que han de estar treballant no sols en el centre, sinó també en sa casa, en el temps lliure estan ells preocupant-se per millorar aquests resultats. I això és algo que ho tenim que agrair a ells, a l'alumnat. Vicent Maiques, gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final. Este test de magasí, ja veuen la competitivitat que tenim a Gandia, com es preparen les noves generacions, en aquest cas a través de l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia, la importància de l'ús de simuladors en aquest llarg camí del món econòmic empresarial. Gràcies per estar ahí amb nosaltres un dia més i els esperem en el pròxim programa. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.